La gallina. Xalet, a la Pobla, què voldrien tots els pollastres de la vall? A la Ix, fillis... És que si no... Mira-lo, ja ha volcat, que sí? Ah, no, mira-lo, hombre! Mira aquella chica de este plàstic al costat, mira com es mira. Me dirá, antes tenía 2, ahora 4. Pero yo no saqué unas pollastres. ¿Qué hizo porque no saqué unas pollastres? Mira com es mira la xica. Estàs vacilant-los, Willy? Va, lleva la fusta es pot, Ah, no, que l'has mirat. La llegas per baix. Ai, quina magra, que li digues a l'altre que manes tu. Mira, i la roja, vull la roja, sí, mira, la roja era una. La roja está cara enseguida. Enseguida, si pot. Cuidado. Pues no s'agrada molt el sol, s'han amagat ahí baix enseguida. Mari, si jo tinc calor, elles en la ploma... A l'esprà. Cristina, el pare... No, l'auia, no tanques. Ah, és perquè no se'ns... Mira d'aquelles, tia, aquelles es veu que com que l'únic que tenien a menjar eren cagarrut les deixes. Ai, ara sí que hem de buscar una pedra per posar-la dins de l'auia, que no la tomben. Bueno, pues agarrem els cacharros i entrem. Aquestes són deixes vells, no, mare. I si no, mira tu.